Maria. Hola, bona nit. Com ha anat el concert? Molt bé. Espectacular, molt bé. La cançó com més us ha agradat? Rampell. Entre la soldadet. Hola, bona nit. Què us ha semblat el concert d'avui? Superbé. Jo l'he passat, però bueno, estupendo. Espectacular, molt bé. Us agrada l'auditori com a sala per un concert com el dels Manel? Sí, jo de fet havíem vingut a veure els Antònia Font i bueno, és un lloc molt maco per veure concerts. S'escolta molt bé, es veu des de qualsevol lloc i més aquests fieres, no? Ho fan molt bé. El tema que més us ha agradat? Jo diria que el Bernat. A mi l'aniversari, és que m'agrada moltíssim. Pues moltes gràcies i fins una altra. La té força bé, animat, llarguet, força bé, tu. I el tema que més t'ha agradat? És que m'han agradat molts els clàssics, tu, el mar, Teresa Rampell... Els havies vist en altres ocasions, el Manel? Sí. A diverses ciutats i tots els discos. Sí. La cançó que més t'ha agradat del concert d'avui? Bueno, Benvolgut ha estat molt bé perquè ha estat el moment en el qual la gent ha rebentat una mica, ha trencat les costures, s'ha aixecat, i abans és una cançó molt bonica i molt interessant, doncs penso que també ha estat una mica simbòlica d'aquesta comunió entre el públic i el grup. Havies vingut a algun altre concert del Festival del Mil·lenni? Aquest any no, però cada any sempre hi ha alguna cosa que anem. Aquesta setmana també anirem al Miguel Poveda, vull dir que bueno, sí, sempre és un festival que hi ha coses interessants. Quina cançó t'ha agradat més? I l'has ballat? Sí. On estava sentada? Molt a prop. Sí. Havies vist els Manel en altres ocasions? En un altre concert a Llagostera. Veniu de molt lluny a veure'l? Jo soc d'aquí, Barcelona. Jo d'Andorra. Sí, una miqueta lluny. Havíeu vist els Manel en altres ocasions? Sí. M'ha semblat molt bé, m'ha agradat molt, sóc molt fan. El que passa és que, com que ens agraden totes, doncs ara ja, com que tenen tres discos, sempre has de renunciar a alguna, però ha estat molt guai. West Coast.